Ara, la següent convidada és una dona que ha nascut a Barcelona, que ha fet la seva carrera de psicologia, és doctora en psicologia i és professora de la Universitat Pompeu Fabra, especialista en el llenguatge, en el processament del llenguatge, en una recerca que s'ha enfocat especialment en el llenguatge en els nadons, els neonats. Benvinguda, doctora Núria Sebastià. Bé, com acaben de dir, la meva, diguem-ne, la meva trajectòria personal és una mica diferent de la que m'acaba de precedir. Jo vaig néixer a Barcelona i vaig estudiar a Barcelona i després va ser quan, anys més tard, vaig, potser el fet d'haver nascut aquí i d'haver estat treballant aquí va fer que el fenomen del llenguatge fos un fenomen que m'envoltés i que trobés doncs, que valia la pena d'estudiar. I, de fet, quan una acaba sortint, se'n dona compte que la situació que tenim aquí, de tenir més d'una llengua, que les dues s'intercanvien, és una situació excepcional, perquè normalment els grups humans doncs, acostumen a tenir, almenys des d'un punt de vista oficial, una única llengua que hi sigui present. A mi el que em preocupa és justament és el problema oposat. No? De fet, es diu que la psicologia té el problema que es diu de l'enginyeria reversa. Jo tinc una màquina que funciona, però no desconec l'algoritme de la màquina. Jo tinc una màquina que és capaç d'entendre el llenguatge, que és capaç de veure les cadires, però el que jo intento és averiguar quin és l'algoritme que hi ha darrere, és a dir, com funciona el cervell, que és el que permet justament aprendre i utilitzar el llenguatge. De les diferents coses que hi ha, són per investigar el llenguatge, la que potser sobta més és aquesta de que com és que un ésser humà, en un període de temps tan breu com són 12-18 mesos de vida, durant les quals es passa la major part del temps dormint i plorant, a més, és capaç d'aprendre el llenguatge. A l'acabar el primer any de vida, i de fet a l'acabar el segon any de vida, els bebès tenen un vocabulari bastant considerable i entenen moltíssimes de les coses que se'ls diuen. I seria raonable pensar que no, si no entenen més no és pas tant perquè no entenguin el llenguatge, sinó perquè el cervell que hi ha sota doncs no té la capacitat per entendre per mantenir la informació, que és la memòria a curt termini i tota una altra sèrie de mecanismes. Quan naixem, no naixem com si fóssim una taula rasa. De fet, tenim un sistema auditiu, tenim uns sistemes perceptius que són molt específics i que permeten que nosaltres percebem el món ja d'una manera en concret. I una de les maneres en concret que el nostre sistema auditiu i el nostre cervell fa és que els bebès al néixer són capaços de percebre pràcticament tots els sons que existeixen a les diferents llengües del món. Per exemple, els adults que parlen el japonès tenen molts problemes per notar que cara i kala són dues paraules que són diferents. Però quan ells tenien 4 mesos no tenien absolutament cap problema en donar-se en compte que aquestes dues paraules sonen de manera diferent, encara que no les han sentit mai perquè els seus pares no les poden pronunciar, és a dir, que és una cosa, diguem-ne, que la màquina la porta. El que va passant durant el primer any de vida és que, pel que fa referència als sons de la llengua, els bebès es van especialitzant en els que seran rellevants i al final del primer any de vida pràcticament ja han establert quin és el repertori de sons que formen part del seu llenguatge i aquells que no formen part del seu llenguatge, doncs, pràcticament ja no els perceben molt malament. També cap al 6è mes de vida els bebès ja coneixen algunes paraules, són capaços de reconèixer, de fet, bastantes. Millor si les diu una persona que ells ja coneixen, però d'una manera bastant independent de qui les diu. I això ens fa pensar que el coneixement que tenen no és senzillament que han identificat patrons, no és un reconeixement de patrons, sinó que hi ha una estructura més complexa i més abstracta al darrere.
Durant tot aquest període de temps, no només aprenen els sons, no només aprenen les paraules, sinó que també són capaços de fer moltes altres coses, com és, per exemple, aprendre quina és la correspondència entre els moviments dels llavis i els sons que sonen. Tot això passa en aquest període de temps tan breu. I això és una cosa que fascina, pensar doncs, que un bebè és capaç de fer això. Doncs bé, si un bebè és capaç de fer-ho i és tan fascinant, com és el cas d'un bebè que està exposat a les dues llengües? La majoria de les persones que aprenen dues llengües al mateix temps, des del naixement, aprenen aquestes dues llengües, diríem, el que es diu en anglès els milestones, les fites més importants ocorreixen al mateix temps que en una persona que només n'aprèn una. Això vol dir doncs, que els bebès bilingües, encara que estan exposats a un sistema que és molt més complex, perquè tenen dues llengües, els seus algoritmes i el seu cervell, que està preparat per aprendre el llenguatge, serà capaç d'adaptar-se i fer coses que seran una mica diferents de les que són les que fan els bebès monolingües per acabar en el mateix lloc, és a dir, per acabar aprenent el que és el llenguatge. Nosaltres aquí a Barcelona el que hem fet és posar en marxa, ja fa uns anys, amb la doctora Laura Bosch de la Universitat de Barcelona, tot un programa de recerca en el qual, i d'una manera pionera, vam ser el primer laboratori en el món que ho vam fer, en el qual vam mostrar justament totes aquestes adaptacions específiques que tenen els bebès durant aquests primers 2 anys de vida. I aquest és una mica el que hem estat dedicant en els últims anys. Moltes gràcies, Núria. Moltes gràcies. I ara m'agradaria saber una mica de moltes coses que tu fas, però com has arribat a prendre la decisió de la psicologia, com ha sigut la carrera, l'estudi, i com has arribat al lloc on ets ara? Bueno, aquesta és una pregunta molt complicada. És una pregunta complicada perquè vaig començar fent arquitectura. A mi el que m'agradava era la física. Però els meus pares em van dir, i on vas fent física, per l'amor de Déu? A la meva mare volia que fos enginyer. I llavors, bueno, per compromís familiar, vaig començar a fer arquitectura, però llavors vaig tenir una espècie de crisi. I jo suposo que per fastidiar la meva família, perquè res, que havia més inútil que fer psicologia, vaig triar fer psicologia. Després va venir una crisi econòmica tremenda, els arquitectes no tenien feina, de fet la gent que va començar arquitectura amb ell després van tenir més problemes que no pot jo trobar feina. Sí, sí. I aquesta va ser una mica la història personal de per què vaig arribar a fer psicologia, pues no ho sé, per fastidiar la família probablement. I te ha agafat la part experimental, perquè era una mica més pràctica, pot ser? Bé, jo quan vaig començar psicologia, després em vaig adonar que realment la meva mare tenia raó, potser jo hauria hagut de ser enginyer, perquè era molt pràctica i molt de peus de terra. I llavors, quan feia tercer vaig pensar que ho deixava i la meva mare em va dir, bueno, doncs si ho deixes s'ha acabat això de la universitat, això d'anar saltant de tema en tema. I l'opció era demà mateix et poses a treballar a les 8 del matí, ni en broma, continuaré estudiant. Per sort vaig continuar estudiant, vaig veure una assignatura de psicologia experimental i de volta vaig dir, ostres, això és el que m'agrada. I va ser sobre aspectes... De fet, tenia que veure també amb els aspectes de reconeixement de paraules i de com s'ho feia el cervell per reconèixer les paraules quan les veia, identificar que allò és una paraula i acabar trobant-li un significat. També m'ha impactat molt quan hem parlat la història que m'has explicat del professor aquest a París, va ser, que t'ha canviat la manera d'aproximar-te a la recerca. Com ha sigut? A veure, jo com he dit vaig estudiar aquí a Barcelona i a l'entorn no és que fos científicament el millor, estem parlant dels primers anys que comença a construir-se la ciència aquí a Espanya. Bueno, jo havia fet la meva tesi, més o menys, bé, no sé. Però a mi ni se m'havia passat pel cap que tenia que publicar. I llavors vaig tenir una sort immensa, que va ser un professor de Jack Meller, del CNRS. De fet, vaig tenir una gran sort, perquè van haver-hi dos directors de dos laboratoris importants, un a París i un a Max Planck, a Holanda, que m'han convidat a fer una estada allà. Suposo que van veure alguna cosa que jo no veia. I quan vaig arribar al laboratori, em va preguntar, què publiques? Dic jo, publica. I diu, sí, que... Quins plans tens? Jo passar-m'ho bé, perquè a mi això de la recerca em diverteix. I llavors em va dir el següent, a tu qui et paga?
Ni vaig dir a mi, l'Estat, no sé, jo, jo treballo, soc un treballador públic, em paga l'Estat. Diu, iaia, tu per què et penses que et paga l'Estat? I jo vaig pensar, ostres, per què em paga l'Estat? No sé, bueno, doncs, pues, perquè faci recerca. Diu, ja, diu, però esperen alguna cosa, els hi tens que tornar la informació. I de cosa vaig estar pensant, ah, és veritat. No és perquè jo m'ho passi bé, és perquè els hi tinc que tornar. I la manera que jo tinc de tornar la informació és publicant. Publicant, fent això que estic fent avui, de retornar la informació a la societat. Hi ha una obligació moral dels investigadors que no és només publicar... Exactament. És perquè hi ha un moment en el qual l'Estat decideix que té una sèrie de diners i que em pagarà el meu salari. Em pagarà el meu salari i em donarà diners perquè pugui desenvolupar la meva recerca. I això potser és... És un privilegi. És un privilegi, perquè a més pot ser que sigui a expenses que algú tingui que esperar-se 3 mesos a que l'operin. Sí, perquè és una decisió de l'Estat, que poso aquests diners en aquí. Clar, quan tu veus així ja la realitat, te n'adones que... Te n'adones que tens que retornar. De que aquesta investigació jo tinc que fer de la millor manera possible perquè realment és una responsabilitat enorme de la que l'Estat ha decidit que inverteix en que jo pugui fer aquesta recerca. La tinc que fer de la millor manera possible i és més, tinc que fer-la pública perquè soc un treballador públic. També per transformar la societat. I per transformar la societat. I com penses que el que has descobert dels nadons i el que estàs fent ha transformat la societat nostra, com en les actituds de les mares o de les escoles o en l'ensenyament, com? Bé, en primer lloc, quan nosaltres ens vam posar a investigar aquests temes, la creença que hi havia era que els nens que estaven creixent amb dues llengües tenien problemes per aprendre les dues llengües i que de fet era molt millor... Un desavantatge. Que era un desavantatge i que de fet era molt millor que primer s'aprengués d'una llengua i després se n'aprengués una altra. Una de les raons per les quals es pensava que els nens que creixen en un entorn bilingüe tenen problemes és perquè quan comencen a parlar barregen les dues llengües. Uh-huh. Però bé, això és una estratègia extraordinàriament adaptativa. Si jo tinc que parlar en anglès i hi ha alguna paraula que no me la sé, doncs probablement la diré en castellà o la diré en català perquè és la manera que jo tinc d'expressar-la, no en tinc una altra. Això no vol dir que jo estigui barrejant el català i el castellà. Com que el repertori és més gran de recursos. El que fas és que construeixes unes estratègies que siguin adaptatives i que siguin una mica diferents. A mi quan em pregunten si ser bilingüe és millor o pitjor, sempre dic, no sé, ser diferent. I una altra cosa, és com ser home o dona, és millor o pitjor, no sé. Potser socialment et dona eines per integrar-te, per trobar treball, però... Et dona més eines per trobar un treball, et dona... Conèixer gent... Pots llegir amb més d'una llengua, però a mi em sembla que la llengua és un aspecte tan utilitari és una mica estrany. No? Però el cervell, em pregunto, és una, la ignorància meva, es desenvolupa, es ve diferent el cervell, ja fisiològicament, anatòmicament, es ve diferent, una zona més desenvolupada en les àrees del llenguatge en persones bilingües que en persones... Però més connexions, tenim, sí, més... Tenim un article que va sortir, érem amb individus adults, vam estar comparant monolingües i bilingües i les estructures del cervell i són, el que vam observar era que els bilingües català-castellà en una àrea que és al voltant de l'àrea de Heschel, que és l'escorça auditiva, era una mica més gran, dit d'una manera molt senzilla, que no passen les persones monolingües. L'explicació que nosaltres vam trobar en aquest fet era que la persona bilingüe té un doble repertori de sons i que té tota una quantitat de còmputs sofisticats que té que fer sobre la informació auditiva i això fa que hi hagi un desenvolupament una mica més gran d'aquesta part auditiva. El que no podem saber amb les dades d'aquell estudi és si això passa per als bilingües que vam estudiar eren gent que coneixien la segona llengua no de bebès, però sí quan eren petits, i que no sabem exactament quan va ser l'origen de tenir aquestes àrees de percepció auditiva
més desenvolupades en els bilingües que en els monolingües. I haveu fet recerca amb nadons o gent en llengües que estan més distants, perquè per nosaltres potser el català i el castellà estan molt propers, però el català i el xinès, o el català i el grec, llengües que estiguin més... Hi ha diferències? Sorprenentment, no. La majoria dels estudis... Som una comunitat molt petita de laboratoris que treballem amb això, però les dades que hi ha és que la majoria dels fenòmens que nosaltres trobem aquí amb bilingües que estan aprenent català i castellà, que són dues llengües properes, es repliquen, per exemple, a Vancouver, amb bebès que estan aprenent l'anglès i el xinès, que són llengües molt, molt diferents. No estic dient que no n'hi hagin, el que estic dient és que no les hem vistes. Que el que hem pogut estudiar mostra el mateix. I tinc ara moltíssimes preguntes de la gent per tu. Ja, és verdad que los niños, la pregunta es en castellano, la digo en castellano. ¿Es verdad que los niños bilingües se demoran más en empezar a hablar que los que crecen en un contexto en el que se habla un solo idioma? No. La respuesta es no. La respuesta es no. ¿Por qué? Hay una gran variabilidad en el inicio del lenguaje. Hay niños que empiezan a hablar muy, muy, muy temprano y otros que las primeras palabras van a decir a los 3 o 4 años y la dispersión es exactamente la misma en los monolingües que los bilingües. Otra pregunta en los minutos que nos quedan. Dice, ¿por qué la habilidad para aprender un idioma se pierde con el paso del tiempo? Ya está asumiendo eso la persona que escribe. ¿Los niños tienen más facilidad para aprender un idioma que los adultos? Sí. Los niños tienen más facilidad. El por qué exactamente, bueno, es extraordinariamente complicado explicarlo desde el punto de vista más de la base biológica, pero digamos, a ver cómo lo explico rápido. Imaginémonos, lo que hacemos son caminos. A medida que yo estoy utilizando el lenguaje, a medida de que yo, no solamente el lenguaje, sino cualquier cosa, lo que estoy haciendo es que en mi cerebro voy construyendo caminos. Y voy construyendo cada vez estos caminos, cada vez son más rápidos, más potentes, más fuertes. Es como paso de un camino de cabras a una autopista. ¿Vale? Cada vez voy más rápido y soy más eficaz. Sin embargo, si ahora hay cualquier problema en el camino, cuando tengo que aprender una cosa que es nueva, que antes no estaba, tengo que desmontar aquellos puentes, tengo que hacer toda una serie de cosas que no es que sea imposible, pero que hace que sea todo mucho más complicado. Al principio estaba todo por hacer. Hay muchas conexiones entre muchas cosas. Con el tiempo vamos a ir ejercitando y practicando y esas conexiones cada vez van a ser mejores, más rápidas, más mielinizadas, más... términos técnicos, pero un poco esta es la idea. Entonces, el niño cuando aprende de cero, como si dijéramos, no de cero, porque es capaz de percibir algunos sonidos, ya tiene una serie de habilidades de base, pero sí que le resulta más fácil. Quiero tener esperanza. Sí, pero no es como imposible. ¿No? Lo que he dicho es que no es imposible. Es más fácil, pero no es imposible. Bueno, pues... terminamos la entrevista con esa nota positiva. Muchas gracias, Nuria. Gracias. Thank you.